El Garrigenc, escriptor i formador especialitzat en habilitats comunicatives, Ignasi Castells, ja té a les seves mans la seva primera publicació editorial. En clave de persones, jefes más simpáticos, empreses más humanas, és el títol del treball amb què Castells fa una crida urgent a posar els treballadors i les relacions humanes en el centre de les empreses. Més de 20 anys treballant amb directius de grans equips multinacionals i amb gerents de petites i mitjanes empreses, li han permès dibuixar tres grans idees. La més important seria què és el que fa a les empreses més humanes. La segona seria quins comportaments més o menys empàtics o inclús despòtics a vegades es donen entre les relacions asimètriques entre supervisors, gerents i col·laboradors o subordinats. No? I la tercera és quin tipus de conductes o de personatges provoquen el rebuig pràcticament unànim de tota la gent en els equips de treball. Segons Castells, una de les eines bàsiques per millorar les relacions entre caps i subordinats és l'empatia. La gent vol ser tractada com a persona, vol ser respectada, vol ser apreciada. Aquest esperit de posar l'economia per sota de les persones és el que tindria que primar a totes les empreses. Un esquema, però, que la Covid ha posat de manifest que no sempre es compleix. Castells subratlla que la tendència és que les estructures empresarials siguin cada vegada més horitzontals i prediu la desaparició a curt i a mitjà termini de les estructures piramidals. On el tracte, explica, és més desigual i on es produeixen més friccions, però és en els nivells més inferiors de l'organigrama. Perquè ràpidament busquem molt la diferenciació, l'estatus, el poder, i llavors ens tanquem amb el nostre cercle dels nostres. No? La clau, doncs, segons l'autor, tractar-nos com persones, sigui quin sigui el càrrec que ocupem. En definitiva, humanitzar les empreses.